Classe dels ecos A. Tema 1. Fast fashion. Què és el fast fashion? Avui ens ho explicarà la nostra companya Eco. El fast fashion és roba que produeixen botigues que exploten treballadors i és roba ràpida i barata, però per conseqüent explota treballadors i contamina molt. Hauríem de ser una mica més conscients sobre aquesta contaminació i aquesta explotació i reutilitzar més. Alguns dels exemples d'aquestes botigues són el Temu, l'Aliexpress i el Shein, i altres més. Exemples. Un dia qualsevol, els ecos van a la Fashion Week i... demostren que tot és reutilitzable. Aquesta bufanda ja no m'agrada, reutilitzem-la. Aquesta bufanda a mi sí que m'agrada, però aquestes sabates no. Reutilitzem! Feia temps que jo volia aquestes sabates, però aquest jersei em va una mica petit. Potser hi ha algú que li va bé. Estava buscant molt aquesta dessuadora, però aquesta motxilla fa molt temps que no la faig servir. Per fi he trobat la comoditat. I ara que vaig a l'escola amb motxilla, per què no amb el bolso? M'encanta aquest bolso. Veieu? Encara que no us agradi la roba, us vagi petita o ja no l'utilitzeu, la podeu donar a gent que la necessita i al mateix temps reutilitzar. Esperem que després d'aquest vídeo digueu no al fast fashion i que hagueu après a reutilitzar. Gràcies per haver vist i escoltat el nostre vídeo. Recorda, reutilitza! Gràcies a tots els alumnes que ens han ajudat a fer els vídeos i tothom parla, nosaltres fem.